si em permeteu un segon, moltíssimes gràcies per venir. És l'alcaldessa de... El CCET i la Sala Sarau van ser les localitzacions que van acollir la tercera edició del Piu Piu Net, un acte que s'està convertint en un networking de persones relacionades amb el món digital, màrqueting, entre altres coses. La tercera edició va començar al Centre de Suport Empresarial i Tecnològic amb la xerrada dels tuits, els batecs de transparència, a càrrec de Joan Carreras, una exposició dinàmica que va fer que els assistents comprenguessin una mica més de fons quin és el perfil d'un tuitaire. I veu el guapo dels Calatrava, no sabia que ho deia res més que fer-me un tuit. Això abans ho he sortit una mica de la forada, eh? Joan Carreras, professor de periodisme digital, va fer una demostració de quines són les diferents piulades que poden fer els diferents tuitaires. Un cop va acabar l'exposició de Joan Carreras, tots els assistents es van dirigir a la Sala Sarau, on Trina Milà va fer una xerrada anomenada a la xarxa Una revolució continuada. La trobada va acabar amb un càtering on els participants van poder compartir les seves impressions.